Jo soc Albert Soler Albareda, 59 anys, no? Del Poble Nou. De cara a feina sempre m'he dedicat al comerç, al tema de papeleria. Tinc encara una botiga aquí al carrer Llull, tocant a la Rambla, no? I és bolibloc, papeleria Carme, no? I sempre està... La meva afició són cotxes antics, m'agrada. Encara em moc per Barcelona amb una Lambretta, no? De l'any 78, que n'hi ha poques, no? Mira, soc casat, tinc un fill, soc àries, i aquí s'acaba a grandes rasgos. Home, l'he trobat que tots som molt participatius i bé, comuniquem bé, no sé, tothom ha vingut amb ganes, i tots veig que, no sé, tots els Albert Soler que hi ha aquí sembla que són gent força espavilada. No es veu ningú així, molt aturadet, ni... Bé, jo l'he trobat bé, no m'esperava que fos tan comunicativa, la veritat, tothom ha participat bé. Ah, per mi sí, ha estat bé, ha estat bé.